practica el tacto. La nova manera de rentar-se les mans. Millor moment del dia. Espera, pel teu germanet hi ha unes altres papilles, Bledit. Tot li agradarà i l'ajudarà a mantenir-se en forma. Nova llet semidesnatada, Ato. Ato sí. Però per mi, aquí és on un rentavaixell es demostra el que va. I aquí, Raki. Aquí, Raki. Cada setmana, llegeix lectures per 100 milions de raons. Catalunya Ràdio. Catalunya Ràdio. La Ràdio Nacional de Catalunya. Homes, envasat en tetrabric, bo de debò. Seguir-ho. Fes-te soci de la Creu Roja. No t'encreuis de braços. Zona marítima d'Olga Xirinacs i l'inesperat arcàngel del matí de Tomàs Cabot. Catalunya, endavant amb la cultura. Així com l'escuma, Cronenburg, a tot el món. Jo també. Telefònica, qui si no? Dictes per al DVD, Sony Vega, per no perdre cap detall. Salmó, l'èxit més fàcil. I encara no ho han tastat tot. Nou Nissan Almera. Gaudeix del trajecte. Crea tu mateix els CDs. Finalment a internet, tota la diversió. Elfoco.com. Encén-lo i veuràs què passa. Fira del Llibre de Barcelona, del 25 de maig al 4 de juny, al Passeig de Gràcia. Amb tu, Catalunya Ràdio, la Ràdio Nacional de Catalunya. I ara, trucades locals de Franc. Hello, USA Solutions. Informa-te'n al 1428. L'antiarnes que només fa olor de lavanda fresca. Ara sí. I bravo, Santa Lucía! Santa Lucía de Galvani, la mozzarella fresca italiana.